Hola, bones, com esteu? Jo, en ganes de matar algú, sempre sent feliç no ho soc mai, sempre hi ha algo que me fa una mica de rabieta i necessito expressar-ho. Berti! Diverti Vídeos! Què ha passat esta vegada? Pues que ha tornat a llaure rebombori a Twitter. Per què? TV3, la televisió pública de Catalunya, ha estrenat una nova sèrie juvenil que es diu Drama. Exemples de sèries juvenils, pues Merlí, Les de l'Hoquei i ara Drama. En esta sèrie surt Elisabet Casanovas, que és aquella actriu que sortia a Merlí, que feia de curteta a proveta. I també surt Ignatius Ferray, que també fa de curt, però a la vida real. Ya está, un aplauso. No, cállate, ya está. No. Un aplauso. No, és broma, soc molt fan d'Ignatius. De fet, diria que alguna vegada he ensomiat en ell i tot. L'objectiu de TV3 és garantir i difondre la llengua catalana, que ja està sofrint una gran crisi. Hasta aquí tot bé. Però d'on ve la polèmica? Mireu, la polèmica ve en què en esta sèrie hi ha molts de diàlegs que estan fets en castellà. Hi ha molta presència del castellà. Estic en contra del castellà? No! Però heu de pensar que hi ha moltes televisions on se parla en castellà i de qualitat. En canvi, en català se poden comptar perfectament en els dits de les mans. I inclús hi ha alguna d'elles que no podem ni mirar tampoc. Dis-me tu, per què al meu poble, que està a mitja horeta de Vinaròs, no puc veure a punt? Per què? És que això m'enfada, és que per què? Per què? Hòstia, tio, estic a punt d'explotar. No he tingut ni gràcia, això que he dit. Per tant, el camí que hauria de seguir és garantir la llengua catalana aïllada del castellà. I en cas de que sortigués algo en castellà, doncs jo que sé, com a mínim s'hauria de subtitular. Tot i això me la pela que parlen en castellà en una sèrie catalana. En sèrio, no me molesta. Tampoc crec que afecte molt a l'extinció del català. Ha hagut gent que ha insultat i quasi crucifica els de TV3. No, a veure, jo els de TV3 los crucificaria, però no per això. De fet, a Merlí també se parlava en castellà. A Plats Bruts, inclús algunes frases. No tinc cap problema. I si no tens cap problema, què mos vens a dir? Vinc a criticar la resposta de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals enfront les crítiques estes que han rebut. Perquè no m'han xocat massa, no gens. Bla, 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 bla. Un servei públic audiovisual de qualitat, compromès amb els principis ètics i democràtics i amb la promoció de la cultura i la llengua catalana. Així doncs, ajudar a la consolidació i expansió de la llengua, la cultura, la identitat i la projecció internacional de Catalunya, reflectint la diversitat de la nostra societat actual. És un dels objectius principals del CCMA. La diversitat de la nostra societat actual. Què deus en això? Llavors, això últim que han dit de... Així doncs, ajudar a la consolidació i expansió de la llengua, la cultura, la identitat i la projecció internacional de Catalunya. Esta frase seria correcta si substituïm Catalunya per Barcelona. Per a mi, una sèrie que combina el català i el castellà, més que ser una sèrie que representa a tota Catalunya, representa a Barcelona. I això sent optimista i pensant que a Barcelona també es parla català. Per exemple, a la zona on vic jo, tothom parla en català, o bueno, va, un 85-90%. Per tant, seria d'agrair que no parléssiu en nom de tots els catalans quan tot el que passa ho centralitzeu cap a Barcelona. T'ensenyen que lo normal a Catalunya és lo català central i que si hi ha algo que sobresurt d'esta norma, se li diu castellà. És que ara a TV3 només escoltes barcelonins o castellans. I llavors la pregunta que vaig a fer és la següent. Quins referents tens quan veus que tot passa al mateix lloc? És que jo que sóc del sud de Catalunya, quin referent he de tindre? Llavors ve quan arribes a la uni i et passa lo següent. Ai, quin accent més graciós, no? O quan coneixes algú, inicies una conversa i abans de preguntar-te el nom te diu Ai, espera, tu d'on ets? Tu ets de Lleida o de per allà baix, no? O lo de ai, quin morbo el teu accent, no? Bueno, això mai m'ha passat. Ets innocent, sí, però això és igual que quan parles en una persona homosexual i li dius no, és que jo tinc molts amics homosexuals. Això què significa? Que del tema que estem parlant no està normalitzat. Que a la persona li sorprèn, perquè no està acostumada, perquè només hi ha un dialecte normalitzat. I en conseqüència tot això també ens porta a un supremacisme increïble. Jo no estic acostumada al català central, jo estic acostumada al català de veritat, no les imitacions. Sorry! No ho dic amb males intencions. No ho dic amb males intencions del pal. Lo fet d'invisibilitzar la teua parla als mitjans públics no ho faig a males. A més, lo del català de veritat m'ha fet molta gràcia perquè és que què significa això? Que jo parlo un català de mentida, de broma? Sense els barcelonins Catalunya no seria el mateix, per això es dona tanta importància. Ah, vale, gràcies, petarda. No sabíem que la resta de Catalunya no contribuïm en res, suïcidemos. I a veure, que conste que no faig cap paper de víctima ni res. De fet, a aquestes persones, si les tingués davant, los arrancaria el cap. Però no ho faré. I sí, ja ho sé que han hagut sèries com Lo Cartanyà, per a mi, un pèl per damunt de Plats Bruts, lo que passa que, com que és un accent de Lleida, ningú ho admetrà. O després també estava Gran Nord, que passava al Pirineu. Però si una vegada a la dècada ha de sortir una sèrie d'este tipus, o sigui, és com cagar cap a dins, que no serveix de res. Tampoc crec jo que la solució estigui en fer una sèrie per cada població de Catalunya. No acabaríem mai! Ara bé, tornem a lo d'abans, que us he dit que el que busca la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals és representar la societat catalana, etc. Pues ara imagineu que fiquem el cas que TV3 me dona la raó i em diu que a ells l'únic que els interessa és representar la
la societat barcelonina. Imagineu-vos que TV3, totes les sèries que fa, només se basen en gent de Barcelona, en los barris de Barcelona... És pràcticament el que està fent ara. Però donem lo cas que ho admeten. Llavors el que pregunto jo és, què és Barcelona? I és que Barcelona no és una. Barcelona acull gent de molts llocs. En canvi, a les sèries de TV3 només apareixen gent en un accent molt centralitzat. On queden aquells treballadors i estudiants que fan cap a Barcelona i que són de diversos punts de Catalunya? Quan un estudiant entra a una universitat de Barcelona, no es fica a viure en guetos. Conviu en gent d'altres punts dels països catalans. Comparteix pis en gent de Lleida, Girona, Castelló... I com que vic a Tarragona i he tingut l'oportunitat de conèixer gent de Tarragona, Girona, les Illes Balears, puc dir que aquesta sèrie juvenil, a mi i a molta gent, no mos representa el que mos hauria de representar. Per què no inventar-se algo que faci conviure diferents dialectes? I el més important, quan heu arribat a la conclusió de que això s'ajustaria menys a la realitat que quan escoltem una persona parlant castellà? T'animes a compartir? Adéu-siau! Berti, Diverti Vídeos.